Davant l'adversitat, gestionar el que sentim és fonamental. Gestionem la nostra interioritat segons com som i segons la imatge i expectatives que tenim, però especialment gestionem amb més o menys encert la nostra interioritat i emocions segons quant capaces ens sentim de fer front a l'adversitat. És imprescindible, per tant, crear comunitats que apoderin a les persones i les facin sentir emocionalment capaces. Sentir-nos capaces i segures de gestionar la nostra interioritat i la nostra emocionalitat ens fa sentir-nos persones autònomes emocionalment. L'autonomia emocional bàsicament el que ens permet és ser, relacionar-nos, viure i decidir amb major llibertat i independència. I el punt bàsic a partir del qual es construeix l'autonomia emocional és l'autoestima, que és l'amor que sentim cap a nosaltres mateixes. L'autoestima es forja en la infantesa gràcies a l'acompanyament amorós de les nostres famílies i adults que ens acompanyen. Des de que naixem, anem construint la nostra identitat i l'amor que sentim per nosaltres mateixes. Cal tenir clar un principi fonamental de l'autoestima, que són valuoses les persones no pel que tenim ni pel que aconseguim, sinó per qui som. I una vegada tenim clar aquest principi, si volem desenvolupar la nostra autoestima, podem començar per 3 bons hàbits emocionals. El primer és conèixer-nos. Coneguem quins són els nostres talents, les nostres fortaleses, les nostres belleses interiors, els nostres valors i tot allò que no és tan bell ni és tan valuós amb nosaltres per poder-li atribuir valor i importància. Perquè només si veiem que aquests trets en nosaltres són valuosos podrem sentir-nos persones valuoses. Expliquem-nos qui som, com som i la nostra història personal, fins i tot els episodis més negatius de la nostra història, de la manera més positiva possible. La manera com tenim de definir-nos i de definir la nostra vida i la nostra història ens ajuda a desenvolupar la nostra seguretat personal, la nostra confiança i la nostra resiliència. Creem una identitat pròpia i un autoconcepte que sigui positiu, que ens faci sentir poder personal, capacitat i que ens faci sentir mereixedores d'una vida positiva, perquè en definitiva això el que fa és sentir que tenim la capacitat de crear, construir i viure el nostre propi projecte de vida i poder fer front a les adversitats. Davant l'adversitat, podem escollir entre gestionar les circumstàncies o gestionar la nostra interioritat. Començar per gestionar la nostra interioritat i emocionalitat és clau per a poder gestionar millor les circumstàncies i podem fer-ho gestionant el nostre cos, els nostres pensaments i les nostres emocions. Per poder gestionar el nostre cos i les seves tensions davant les adversitats podem començar per 2 bons hàbits emocionals. El primer és estar present. Donat que les emocions es gesten en el cervell però se senten en el cos, és important estar present en l'ara i en l'aquí per prendre consciència de què li està passant al nostre cos quan ens sentim d'una determinada manera. Davant l'adversitat, respirem profundament i amb consciència, perquè se sap que la respiració pausada, profunda i conscient el que fa és asserenar el sistema nerviós per una part i al mateix temps distanciar i relaxar el cos. Per gestionar els nostres pensaments davant de l'adversitat podem començar per un bon hàbit emocional. Tenint present que les emocions neixen dels nostres pensaments, cal que siguem conscients de quins pensaments s'estan activant amb nosaltres davant de l'adversitat. Pensaments relatius a nosaltres, a la nostra capacitat de fer front a l'adversitat i a l'adversitat en si mateixa. Quan els tinguem identificats és important adonar-nos de si ens estan ajudant i ens són positius a l'hora de fer front a aquesta adversitat. I si veiem que no, la feina que ens toca fer és buscar una altra manera de poder reflexionar i pensar allò que ens està passant per poder activar una emocionalitat facilitadora de l'afrontament a l'adversitat. Per gestionar les nostres emocions davant de l'adversitat podem començar per 3 bons hàbits emocionals. El primer és ocupar-nos de les nostres emocions, assumir-les responsablement i tenir la predisposició a fer alguna cosa amb elles a fi de canviar-les i millorar-les. Generem-nos benestar en moments d'adversitat. És imprescindible poder activar en aquests moments aquelles activitats, aquelles relacions, aquells compromisos, aquelles accions que ens nodreixen i que ens fan sentir bé. I per acabar, coneguem quines són les emocions oposades a les que estem sentint, les emocions antídot, a fi de despertar-les en nosaltres, aquestes emocionalitats. Per exemple, sabem que l'antídot de la por és la seguretat i la confiança personal i sabem també que l'antídot de la frustració és l'esperança. És imprescindible crear comunitats que apoderin a les persones i les facin sentir emocionalment capaces d'estimar-se, generar-se benestar emocional i de fer front a l'adversitat.
En les comunitats hi trobem persones, recursos materials, emocions i accions que ens faciliten eines per generar-nos benestar a partir de les accions col·lectives. És important que les comunitats i els col·lectius, a part de la seva raó de néixer i la seva raó de ser, siguin potenciadores de l'autonomia emocional de les seves persones i que aquesta sigui una de les seves finalitats capacitadores també. Aquesta ha de ser una de les fortaleses més importants de la comunitat. Viure en una ciutat de persones capacitades, impulsades a construir i viure el seu projecte de vida amb consciència i possibilitats és tasca de totes, de les persones en si mateixes, de les xarxes comunitàries i de les institucions.